Vèncer en Grosser, salvar el professor Inukai. Per aconseguir-ho, era molt més fàcil moure'm si ho feia sol i d'incògnit. De tota manera, segur que tornarem a tenir pistes sobre el parador del professor Inukai i continuaré buscant sol. Aquí hi ha les tombes de la meva mare i la meva germana. Sempre havia volgut tornar-hi a fer vida de camperol. Bé, ja n'hi ha prou. Tant me fa el que li va passar a la reina i al seu sèquit. Bernard, has vingut de tan lluny només per explicar-me aquesta història? Com que estava a més de 39 de febre, el seu metge el va aturar. Però, és clar, a canvi de quedar-se, em vaig veure obligat a venir jo en comptes d'ell. De manera que he vingut a acompanyar en Momiji i de passada podré veure com us va tot. I he vist el destí d'aquest país, i és la mort. Tal com anem ara, aquest país no es podrà tornar a reconstruir. Encara que s'hi torni a desenvolupar la medicina o les investigacions. Per què no hi ha res que curi l'estupidesa? Ostres, mireu, l'Up i en Bu s'han fusionat. Però, Goku, què carai vols fer? Esclar, bona pensada. Però què li ha passat a en Goku? No se suposava que si li estiràvem la cua despertaríem els seus poders latents? Doncs mira, la veritat és que el Màxim ja està gairebé acabat. Tinc ganes de destruir l'illa com més aviat millor i marxar cap a la terra somiada. Ho enteneu? Si us heu de fer enrere, feu-ho ara. Si lluiteu amb mi, no em conformaré a matar-vos. Vosaltres no heu vist res, oi que no? En un espai de temps infinitesimal he fet 100 cops a una temperatura pròxima al zero absolut. Diuen que els tritons normals tenen els músculs 10 vegades més forts que els humans. I això d'aquí deu ser la prova de la força que tenen els que entren i surten com si res de la Gran Line. Hisashi Mitsui, no em podràs guanyar a mi. No em podràs guanyar. Tu que vas abandonar el bàsquet, no em podràs guanyar. No menyspreis el nostre bàsquet, Mitsui. Fantàstic, així m'agrada. Deixa que acabem amb això ben aviat, mestre del món. Tot això és molt estrany. És impossible! Si és a 700 iardes d'aquí! Així que aquells trets els ha disparat un agent de l'FBI? De tota manera, el problema és la Kir. La reté l'FBI? Avui he aconseguit saber unes quantes coses sobre en Naraku. I també sobre aquests fragments de l'esfera. Bé, ja n'hi ha prou per avui. Ha sigut un dia molt productiu. Sendo. Esperava sortir-se amb la seva, aquest? Encara que jo hauria fet el mateix. Sendo, sou molt bons els del Rionan, de debò.